Festa Major d'Esparreguera 2019. Lliurament de prèmits del 25 concurs de fotografia d'Esparreguera i el 12è trofeu Àngel Milán, el tingut aquest diumenge dia 14 de juliol del 2019 a la seu de l'AFE, l'agrupació fotogràfica d'Esparreguera, al carrer Hospital 39, primer primera. Nodrida representació de l'Ajuntament d'Esparreguera, encapçalada per al seu alcalde, l'Eduard Ribas, i un bon nombre dels seus regidors. Enguany, el concurs ha plegat 200 fotografies, obres de 69 fotògrafs residents en 42 poblacions. Veieu tot seguit l'acte de lliurament de prèmits. Un any més, passarem a repartir els premis del concurs de Festa Major, evidentment agraït a l'Ajuntament i als socis i tots els participants. Molt bona tarda i com cada any és un honor compartir una estoneta de la Festa Major per entregar aquests premis, 25a edició d'anys ininterrompudament per molt que va començar fa molts més anys molt d'agrair aquests últims 25 anys doncs, mantenir aquesta tenacitat i una cosa que es va, diguéssim, que ja tothom espera. I que ara comentàvem també que ja no sabia que les bases ja ens vam modernitzar i ho fem tot l'entrega per e-mail, que això m'ha agradat. Vull dir que, per tant, les bases i també no imprimim, s'envien les fotos per correu i això fa que participi gent de fora del poble també i també això fa volada. Aprofitar per presentar-vos al regidor de Cultura, al Juan Jurado, que sabeu que comencem mandat i per tant doncs, no hi ha hagut canvi de color polític, però sí d'incorporacions de nou regidor i el Juan és el referent de cultura i entitats i per tant aprofitar la benentesa per presentar-vos-el. I ja que tinc la possibilitat, també doncs, comentar, perquè anem fent petites millores, que ara ho parlàvem amb el Rogeli i companys han comentat que bueno, tenim els aires i no els podem encendre. No, perquè això serà la següent fase d'obres. Hem ficat els aparells i de més, però hem de canviar un quadro elèctric, que esperem fer-ho en la propera fase, que no tenim data, Rogeli, em sembla, però bueno, com a mínim els aparells els tenim. Sí, per tant, un passet més. Espero que en altres anys ens puguem reunir i que puguem estar més frescos que ara. L'any que ve, l'any que ve. Mira, ja veurem si arribem. I que l'exposició el farà. Ah, això és veritat. Llavors l'exposició posarà les fotos dels guanyadors i es aniran passant el reste per aquí a la sala de cultura al setembre. I que al setembre es veiem de nou. Vinga, doncs passem a fer el repartiment de premis. Començarem pel social, el tercer premi. A l'Antonio Mañoses. Molt bé. M'he equivocat. Ah, no. Vinga. Vale, molt bé. Gràcies. Moltes gràcies.
Llavors el primer premi és per Lluís Pérez. El primer premi és Juan Zonaire Camacho, de Províncies, aquest no és aquí. Però la pot venir igual. Ah, sí. El segon, el Miquel Planells. També de Províncies. Ens han enviat per email les fotos, enviarem per correu. No, per email no podem enviar. Si enviarem la foto, no ho veu. Bé, i ara passarem al repartiment del trofeu Any del Mirant. És que trofeu un amic. Tota la família donarà el trofeu. La bona. Molt bé. El guanyador no hi és. Ah, sí, el Miquel Estrada, perdó. Bye.